entitats, com a representants i sobre la llei que quan a través del nostre secretari d'Organització se'ns va proposar que podríem acollir una exposició com aquesta, se'ns va omplir de joia i nosaltres sabíem que serien uns dies molt especials com és el 35 aniversari de la seva mort. Una persona com a professor, que és el de l'educació, una persona que va ser molt estimada de Catalunya, és com un d'avi. Bé, a través d'aquests panells podeu veure que realment va ser el personatge d'aquells que un país no es pot tenir de manera molt seguida. Va tenir un començament professional molt diferent a la seva finalització professional. Podríem dir que va ser un polític d'una extensíssima carrera política pràcticament un quart de segle, que és, com no diu, la persona que avui en dia va reinventar o va refundar el que avui en dia coneixem com a Generalitat de Catalunya. Una persona estimada, una persona que per molta gent el 25 de desembre de l'any 33 no va ser una data qualsevol, ni va ser una data familiar, o potser sí que va ser una data familiar, però evidentment tot el que va succeir per la mort del Francesc Macià. Bé, amb els temps que corren, això ens vol indicar de quina persona estem parlant i quin tipus de personatge va representar en la seva època. Tampoc jo no faré cap cosa de lo que és el seu recorregut històric perquè realment l'exposició és una bona estructurada. Està fàcil per fàcil tot el que va ser la seva biografia i molt ben explicat. Per tant, intentarem comunicar molt de fer pitjor del que està fet per l'exposició. Sí que volia donar molt agraïment a Joan Mosqueta per la seva molt bona predisposició. Es va ficar sempre els nostres peus, gairebé, el que fes falta. Així m'ho ha manifestat el Josep Maria Ferrer, que també li agraïm estar aquí la seva dia a dia, la seva exposició està aquí, i evidentment a la Fundació Josep Pirla, que és sempre aquesta exposició no sigui real. En tot cas, aprofitar per dir-vos que des del que sou el nom d'Esquerra Republicana de Lleida intentarem promoure aquestes exposicions com aquestes. Us vull recordar que ja el mes passat en vam fer una sobre el centenari de l'Estelada, sobre l'aniversari de Francesc Macià. Ara hem d'escriure una exposició i el que farem és intentar unir no només el part de la militància, sinó també el que és l'opinió pública lleidatana i a més contribuir a donar informació del nostre passat, del nostre present i que ha de ser el nostre futur. Moltes de les coses que va dir Francesc Macià poden representar el nostre futur, per tant és una exposició històrica però també de present i també de futur. Res més, només significar que ho digueu a amics coneguts que passin per aquí i que gaudeu d'aquesta exposició.